Helena Ros i Marta Torrella són les dues veus que conformen el duet musical Tartar Helena. Es tracta d'un projecte singular en el qual les artistes fusionen les seves veus amb ritmes i sonoritats electròniques. Després de rebre el Premi Enderroc de la Crítica al millor disc de folk del 2019 pel seu primer treball, Ora Pro Nobis, el duet Tartar Helena presenta el seu disc Fiat Lux, que barreja l'electrònica experimental amb la música tradicional del Mediterrani. Ho farà diumenge a la Sala d'Argentona. Tenim amb nosaltres a l'Helena. Bon dia, Helena. Hola, bon dia. Com anem? Com va això? Molt bé. Això de Tartar Helena surt de posar a la Thermomix els vostres noms i cognoms a veure què sortia? Efectivament. Efectivament. Va sortir fa molt de temps quan teníem 18 anys i ens va fer tanta gràcia que es va quedar com una broma interna, però es va quedar. Com neix un projecte com aquest? Doncs va ser molt casual i molt gradual, jo crec, perquè sí que és veritat que amb la Marta som amigues des de fa molt de temps, des que anàvem a la primària. I havíem fet música juntes a l'escola i tal, i després, bueno, als 18 anys, quan quedàvem per passar la tarda, doncs fèiem cançons i ens agradava cantar i també havíem anat juntes al cor i llavors és com que el tema de la veu es va imposar molt en aquestes trobades que teníem i a poc vam anar trobant repertori que ens flipava més, també jo que sé, anàvem descobrint més coses per les carreres que estàvem estudiant o pels interessos que se'ns anaven despertant i a poc vam trobar aquest repertori, una manera de treballar que ens funcionava i vam anar seguint el fil. Us han fet molta broma amb el nom? Bueno, crec que no conscientment, però inconscientment sí, perquè moltes vegades arribem a camerinos de Brussel·les o d'on sigui i trobem Tartar Helena, o ens han posat també Tartar Helena, o sigui, diferents combinacions de lletres i llavors, doncs, no sé si és conscient o inconscient, però bueno, ja ens agraden aquestes variacions. Clar, si li haguéssiu de posar el nom de Tartar Helena a un postre, quin seria? Doncs molt bona pregunta. Hòstia, jo, o sigui, ho dic així en abstracte, jo crec que seria alguna cosa sense gluten, perquè la Marta no pot menjar gluten. Perfecte. Però alguna cosa així. Doncs vinga, ens agrada moltíssim la proposta. En aquest disc, Helena, passeu per molts indrets de la Mediterrània. És així? Sí, ens agrada anar descobrint coses i repertoris, melodies, textos que siguin una mica de la zona del Mediterrani. Tot i que això també ho agafem una mica amb pinces, perquè, per exemple, cantem una cançó que és georgiana, que Geòrgia no és gaire mediterrània, que diguem, i tot i així l'hem fet nostra, li hem tintat aquesta sonoritat que fem servir nosaltres, i això, però bueno, sí que ens movem bastant per la Mediterrània, o aquest és com la definició que ens posem. No sé si teniu el llibre d'en Jordi Alsina. Doncs no, quin llibre? Doncs mira, és un antropòleg, historiador argentoní, que el 2021 va editar el llibre Mediterrània, una mar de músiques, on deia que la Mediterrània és com el nostre pati de veïns, amb diferents religions, costums i llengües que hi habiten al seu voltant. En aquest sentit, per si el voleu buscar, està a internet, però amb això et vull preguntar si també heu hagut de fer una mica de recerca del tipus de música que hi ha. Sí, clar. O sigui, nosaltres anem trobant-nos per internet coses que ens agraden, coses que ens interessen, i llavors un cop topem amb una melodia o amb una cançó que, jo que sé, que ens emociona molt o que ens n'hem enamorat, llavors sí que fem una mica de recerca, una mica bastanta, de veure com es canta, on es canta, en quin context, com s'ha transmès, quines versions hi ha, i a partir de tenir aquest context i aquestes informacions, després ja fem la nostra, diguem-ne. Però sí que intentant entendre d'on ve el que trobem. Les vostres cançons són en català, corregeix-me si m'equivoco, però també en grec, occità, judeocastellà, llatí i fins i tot en fenici. Amb quina d'aquestes llengües heu trobat més dificultat? I no val dir el grec. Amb quina hem trobat més dificultat? Ostres, doncs mira, si no val dir el grec, jo crec que potser l'occità, per ser-te sincera. Perquè té com aquestes vocals afrancesades, que, a veure, en occità només en cantem una, però va ser la que ens va costar més, era com més aparatosa, perquè té aquestes vocals afrancesades que costen una mica més
i que no hi estàvem gens acostumades. En canvi, el grec, per vocals, és bastant similar. Però canteu d'oïda o com ho feu, això? Depèn de quina cantem d'oïda. I les que no rasquem gens, com per exemple el grec clàssic, que no en teníem ni idea de com pronunciar les coses, ens assessorem amb gent que sabem que ens pot dir mira, això ho has de pronunciar més així, això ho has de pronunciar més aixà. Tenim com els nostres referents de confiança, els nostres assessors, i llavors doncs anem preguntant i anem mirant a veure com ho hem de pronunciar. El consum de la música ha canviat molt respecte a, podríem dir, 10-15 anys. Ara se sol vendre, podríem dir, més singles que no pas un disc sencer. Com hauríem d'escoltar aquest disc Fiat Lux? Té un ordre ple establert? Té un ordre? Té un fil conductor? Sí, aquesta era la nostra intenció, com a mínim. Sí que és veritat que vam estar parlant de l'ordre i intentant ordenar les cançons que tinguessin una coherència sonora i que tinguessin una coherència discursiva, que és igual, al final l'oient entén el que entén i fa el viatge que fa, independentment del que tu intentis. Però sí que estava com una mica direccionat a conduir les energies i com van apareixent els elements de les diferents cançons. Està pensat, per tant, jo recomanaria escoltar-lo de dalt a baix. De dalt a baix, des del track número 1 fins al 10. Sí, i a més n'hi ha moltes que estan empalmades, sí que estan com enllaçades i es connecten les unes a les altres directament, i llavors és com així, un viatge. Com serà el concert que ens oferireu aquest diumenge a la Sala d'Argentona? Doncs molt lumínic i molt colorit, perquè vindrem amb l'Aro de Llums, que és el nostre tercer personatge a l'escenari, i us presentarem cançons d'aquest disc Fiat Lux, algunes altres també que són a Hora Pro Nobis i Intercede de Pro Nobis dels altres discos, i es tracta d'això, de flipar una mica amb la proposta lumínica i també deixar-se portar per les veus i els efectes vocals i l'electrònica. I res, això. Doncs vinga, seria això, com a recomanació, deixar-nos portar. Exacte, sí, deixar-nos portar. Heu estat mai per Argentona, Helena? Doncs la veritat és que no, jo no. Per mi serà la primera vegada. Doncs vinga. Després marxeu a Malmo, Copenhagen, València. Clar, són ciutats molt diferents i aneu amunt i avall. Com esteu valorant aquesta gira que esteu fent? Bé, és una mica... és molt diversa, o sigui, passem d'un costat a l'altre. Anem una mica com una pilota de bàsquet i el cap està per tot arreu, o sigui, és una mica complicat mantenir-se al centre, però també és veritat que estem tenint l'oportunitat de descobrir totes aquestes ciutats i públics i sales de concerts diferents, que això al final és riquesa per l'esperit i és fantàstic. El fet de rebre el Premi Enderroc de la crítica al millor disc de folk el passat 2019 us ha obert més portes? Heu notat que la gent té interès pel tipus de música que feu? Sí, jo crec que és una manera de que arribi a més gent, també, que hi hagi més gent que se n'enteri, que hi hagi gent que et descobreix, i al cap i a la fi el que vols és, que et pugui escoltar com més gent millor i com més diversa també millor. I clar que es nota. Clar que es nota tot el que sigui promoció i tot el que sigui com això, com fer-ho conèixer i fer-ho arribar, doncs al final a nosaltres també ens repercuteix en més concerts, més públic. Com es presenta el 2023? Doncs el 2023 es presenta bastant interessant perquè volem posar el punt i final de la gira, que la tancarem a Barcelona, farem l'últim concert, però abans hem d'anar a fer una gira pels Estats Units, que ens ocuparà tot el març i abril, o sigui, mig març i mig abril, i llavors farem aquesta traca final amb 3 concerts de final de gira a Catalunya i l'últim a Barcelona, i la segona meitat es tracta d'haver tancat això i començar amb una cosa nova i dir adeu al que ja ha passat i fer coses noves. Nou disc a la vista o ho teniu més... Nou disc a la vista. Sí? Nou disc. Sí, hi ha moltes ganes també. Molt bé, perfecte. Doncs, Helena, per acabar, he dit al principi que sou 2, tu i la Marta. Qui mana més del grup?
Qui mana més? Ostres, és realment un 50-50. O sigui, realment està molt, molt renyit. I quan una falla, l'altra agafa el control, i quan l'altre està passant per un moment més baix, doncs l'altre ho agafa. Som un bon matrimoni. Molt bé, perfecte. Per acabar, som un programa que ens despertem molt d'hora. A 7:45 ja portem uns quants cafès. Si ens haguessis de recomanar una cançó que ens ajudi allò a despertar-nos tranquil·lament, quina seria? No sé, doncs potser la de Mejel Hasan, que és una cançó tradicional grega, que és bastant enèrgica i en termes de producció van entrant elements i es van escalfant els motors, i jo crec que potser pot anar bé per començar el dia. Doncs vinga, perfecte, doncs ens quedem amb aquesta. Helena, moltíssimes gràcies, molta merda pel concert aquest diumenge a la sala, i espero que tingueu una bona sintonia entre el públic que us vingui a veure. Moltes gràcies. Bon dia. Mejel Hasan eta pullat izanik zista idoia. Mejel Hasan eta pullat izanik zista idoia. Mejel Hasan que mu pane. Mejel Hasan que mu pane poter entra petano. Mejel Hasan que mu pane poter entra pet. Eftiasato spita kimu. Eftiasato spita kimu psiloterapeuta. La que eftiasato spita kimu psiloterapeuta. Mefta ochto pato mata. Mefta ochto pato mata. Me excita para Siria. Mefta ochto pato mata. Me excita para Siria. Para Siria te come.